Estimat Jordi Pessarrodona, tota la força, tota l'energia, tota la companyia, tota la complicitat. Tenim la raó i la guanyarem. Davant de la repressió, nas de pallasso. La força, el coratge, la brillantor d'un nas de pallasso. Davant d'una Espanya fosca, la lluminositat d'un nas de pallasso. Davant d'un estat repressor que odia les llibertats, que menysprea el nostre poble, l'alegria del teu nas de pallasso. El teu nas de pallasso és la llibertat. Molta sort avui, però més enllà del dia d'avui, la determinació d'un poble t'acompanya. Visca Catalunya lliure, visca els nassos de pallasso. Benvolgut Jordi, tu que sempre estàs al costat dels represaliats, quan van a declarar, avui ens toca a nosaltres també estar al teu costat. No cal dir que esperem que aquesta farsa acabi ben ràpid i que siguis absolt. I que de la mateixa manera tota la resta de represaliats, els presos polítics i els exiliats puguin viure en llibertat en una Catalunya lliure i pròspera, que és la que desitgem. Tota la força i tota l'estimació. Endavant. Hola, som les Carmes de Mas d'Enric. Jordi, estem amb tu i estem aquí perquè t'estimem, però no t'estimem només a tu, sinó estimem aquest país i tota aquesta gent que ens mereixem la llibertat. Estem en lluita, portem molts anys lluitant contra la repressió i continuarem lluitant. Per tu, per tots aquells que estan, pels 2.800 imputats i represaliats, pels exiliats, pels presos polítics, per tothom. Seguim dempeus, persistim i seguim. Visca Catalunya lliure! Visca! Pessa, no els hi facis cas, Tu, pelante, m'entens? I love you, estem al teu costat. Un petó. Hola Jordi, sóc el pastisser de Fogarós. Et vull donar molts ànims i molta força pel proper dilluns. Ànims i molta sort. I fins a la victòria final. Hola Jordi, aquí la Montse. Per infondre ànims, perquè sàpigues que no estàs sol, que som uns quants, que aquí que te donem ànimos i que dir endavant, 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 vinga peça, que no decaiga. Una abraçada ben forta. Hola, jo sóc l'Albert, de Terrassa, però resident a Sallent ja de fa uns quants anys, membre del CDR de Sallent i també pallasso i educador social. Jordi, estem amb tu, ara i sempre. Molta força, endavant! Hola, jo sóc la mare de l'Anna Gabriel i del David Gabriel. Soc de Sallent, l'Albert m'ha portat aquí per ser present. Jordi, estem amb tu, estem lluitant per la repressió i no pararem, encara que siguem grans i ens faltin les forces, però la veu no ens la prendran. Visca Catalunya lliure! Visca la terra! Hola, molt bona tarda, soc Pere Pladevall Vallcorba, de Sant Feliu de Codines. No tinc la mascareta a la mà per poder parlar millor, però les ha de portar, sobretot quan estem en persones. Aquí estic sol, però el motiu d'aquest vídeo és donar el meu suport polític i personal a en Jordi Pessarrodona, que avui ha estat jutjat, creiem en un acte més d'aquest sistema judicial de l'Estat contra les llibertats, i sobretot les llibertats del poble català. Jo li vull donar tot el meu escalf, tot el meu suport i qualsevol cosa que puguem fer és poc. Ànim Jordi, endavant i d'aquesta... Hola, Pessa! Esperem que el dia 21 no et fotin a la presó. Des d'Olesa t'enviem el nostre recolzament. Posar-se nas de pallasso no és delicte! Visca la República! Lliure! Hola Jordi, molta força.
Ja veuràs com tot sortirà bé i aviat ens tornem a veure. Una abraçada molt forta. Ànims, endavant. Socada parellada. I em dedico a la cuina. Per això tinc pomes al rebost. Mira, aquesta és verda. Me la posaré al nas. O al cap. O al cor. O a la butxaca. O a la panxa. I tot anirà bé. No passarà res. Però potser aquesta vermella, si me la poso al nas, potser passa algú per aquí i 2 anys d'inhabilitació dels fogons, més de 5.000 euros de multa per una poma vermella al nas. Aquesta és la injustícia, la arbitrarietat, la raó per la qual el nostre estimat Pessarrodona doncs ha estat jutjat. Una poma vermella al nas. Vigila, vigila. Hola, Jordi. Espero que avui t'hagi anat tot bé, que hagis tingut molta sort i que s'acabi aquest de la sort i puguem tornar a fer la tasca que estem fent per la independència de Catalunya i endavant. Que a mi de veure si vaig a Sant Feliu, que ens veiem algun dia. Apa, adéu Jordi, molta sort i m'agradaria que tot anirà bé. Adéu. Jordi, com a pallasso, un 10. Com a regidor, un 10. Ànims, els que érem allà l'1 d'octubre, t'estimem. Y que ayer enfrentaba a un juicio, a ver si podía grabarle un pequeño vídeo, y lo acabo de leer ayer por la noche. Básicamente, pues debido a la situación global que hay, en la que se está vulnerando los derechos humanos en todo el mundo, y a la situación precaria que están viviendo muchas familias pues por la pérdida de trabajo principalmente, en consecuencia por el COVID. Entonces, pues bueno, eso hace que apenas pueda hacer caso a muchos WhatsApps y a muchos amigos y bueno, me enteré tarde de situaciones tan graves como es un proceso. ¿Qué puedo contar yo de Jordi? Siempre ha estado ahí cuando se le ha necesitado. Es un gran defensor de los derechos humanos y un gran amigo. Creo que es necesario que desde el ámbito internacional se fomente más la figura de defensa a aquellos defensores de derechos humanos que denunciamos cuando se están violando y que nos vemos perseguidos por los estados y perseguidos, torturados, incluso pues en muchos países asesinados, ¿no? por defender los derechos de todas. El caso de Jordi es un caso más de vergüenza, una persona que por ponerse una nariz de payaso para denunciar una represión acabe siendo reprimido por el propio Estado, pues es una vergüenza. Y desde aquí le mando un abrazo, muchos ánimos. Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by if you smile. Through your fear and sorrow, smile, and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through for you. Light up your face with gladness, hide every trace of sadness, although a tear
may be ever so near. That's the time you must keep on trying, smile. What's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you just smile. Hola, ¿qué tal? Bien, yo también. Sisplau, Jordi, per Sant Rodona, tu també. És que en què se li acut, per favor. Què te dic? Molta solidaritat, molta solidaritat i força, i coratge. I estem amb tu, t'estimem. Hola Jordi, sóc la Isabel de l'Assemblea de Vic. Molta força i molts ànims, que aquesta injustícia s'acabarà ben aviat. Vinga, força. Hola Jordi, com estàs? Mira, m'he enterat que tens un judici. Jo em dic Adrià García Armengol, tinc 24 anys, estic estudiant infermeria, també soc tècnic radiòleg i socorrista terrestre de la Creu Roja de Palamós, i t'envio aquest missatge, òbviament, de Palamós. Molta força, molts ànims, sobretot no et deixis intimidar per aquells que ens volen avergonyits, per aquells que ens volen callats, agenollats. Posar-se un nas de pallasso no és res més que llibertat d'expressió, igual que cremar la bandera del rei, igual que cremar una foto del rei i la bandera d'Espanya. És, en definitiva, llibertat d'expressió. Si ells no ho entenen és el seu problema, però aquí s'han cremat. Es pot cremar una foto amb la meva cara i és, evidentment, llibertat d'expressió. Només dir-te que molts ànims, molt de suport i que sàpigues que no estàs sol. Jo et segueixo molt, conec gent que et coneix bastant i també estic en el grup de Miquelets de WhatsApp amb diverses persones que coneixeràs i bé, bàsicament, donar-te tot el meu suport i el de la gent, evidentment, de l'Assemblea de Palamós i tota la gent que a la fi és independentista. Estimat Jordi, una abraçada molt gran, tot l'escalf i tota la solidaritat des de Bèlgica. Escolta, ja sabem que els règims autoritaris tenen una dimensió tràgica, indiscutiblement, els règims repressors, però també tenen una dimensió ridícula. I amb aquell nas, tu, el que vas fer, aquell nas que ja ha passat a la història de la lluita del nostre poble per la seva llibertat, amb aquell nas el que vas fer va ser posar en evidència aquella dimensió ridícula d'aquest franquisme que no acaba de morir. I no t'ho perdonen, evidentment. Els còmics tenim aquesta funció, no? Posar en evidència els abusos del poder, no? I per això m'has fet pensar en Charles Chaplin, el gest de Charles Chaplin amb el gran dictador. Sabem que Hitler odiava profundament a Chaplin perquè l'havia despullat, l'havia desemmascarat en la seva dimensió més ridícula, i tu has fet el mateix amb els franquistes, i per això tampoc t'ho perdonen, no? Ets un valent, ets un pallasso valent, i ells, que es fan els valents, en realitat són uns covards, i anava a dir que ells sí que fan el pallasso, però no ho diré perquè aquesta paraula és una paraula massa bonica. Gràcies a persones com tu. Molta força i endavant, sense llibertat.